Una tradició ben arrelada a l'illa és el Dia de les Verges que celebràvem la setmana passada. També els més petits del Col·legi del Sagrat Cos s'uniren a la festa en què participaren també els padrins. Coincidint amb la festivitat de Santa Úrsula, que segons la tradició va morir de mans dels uns juntament amb 11.000 verges, és tradició que els fadrins surtin a cantar serenates pels carrers i que les fadrines els convidin a bunyols i a moscatell. Moltes escoles de Mallorca no volgueren perdre aquesta tradició i ho celebraren menjant bunyols i cantant serenates. El Col·legi Sagrat Cor de Palma no volgué perdre la tradició i ho celebrà amb els més petits amb una bunyolada que feren els padrins dels alumnes. Fins a 35 quilos de pasta serviren per fer aquest dolç de patata tradicional. L'hora baixa, els nins reberen els seus padrins a les classes i després de cantar una serenata i regalar una flor de paper, compartiren els bunyols que havien fet el dematí. En este momento lo que hemos hecho ha sido pues la clausura de un día que hemos dedicado a la fiesta de las vírgenes. Es una fiesta que hacemos en homenaje a todos los abuelos y abuelas de nuestros niños, que son una parte importante en sus vidas. A partir de ese momento ya hemos empezado la elaboración de los buñuelos con ellos. Esto ya nos vienen a ayudar abuelas, mamás de nuestros niños. Han conocido los ingredientes, los han amasado, han trabajado un poquito. Y luego esta tarde pues lo que hemos hecho ha sido invitar a todos los abuelos y padres, madres a venir a cantar nuestra serenata especial que les dedicamos con mucho cariño. Per la seva banda, els més grans, de 5è i 6è de primària, es dividiren en dos grups. Els nins es col·locaren al pati des d'on cantaren quatre serenates a les nines, situades a les finestres de les classes. Un cop acabades les serenates, es repartiren les flors i es degustaren els bunyols. Pues hem baixat en el pati amb el professor de música, que és en Antoni, i ens ha posat una pantalla amb unes cançons i les entengudes que cantar. I les nines han sortit a les finestres a sentir-ho. Oh, pues nos hem amagat quan estava la música i no s'han dit que quan sonava la música no s'aixecaven. I una cançó han tingut que cantar amb les nines, contestant amb els nins. Cada nina ha posat el seu nom o un paper i ho han posat una capsa. Cada nin ha tret un paper que tenia el nom d'una nina i el nom de la nina li havia de donar, o sigui, el nin li havia de donar a la nina el clavell que li havia tocat. Pues, i d'on cantat allà baix unes cançons per les nines i després han pujat aquí i han regalat flors. Sí, ha estat molt bé i han cantat molt bé. Ho han fet molt bé. Ja han practicat tots a la aula de música i ells han cantat avui. He regalat tres flors a na Marta, a na Pilar i a na Lídia. Un dia més en aquest espai d'actualitat i de notícies. Saben que es podran mantenir informats, com sempre, a agenciavalaria.com. Una abraçada i fins aviat.